amics i amigues, ja estem al desembre, arriba el Nadal i tenim una bona selecció per aquest mes. N'estic convençut que us agradarà. Us presento el vi negre. És un vi negre de l'Empordà, es diu Desea 2010. Tema important, o el que a mi em fa il·lusió d'aquest vi. És que és anyà de 2010, és un vi amb molt de temps en ampolla. És un vi de l'Empordà que és zona de les Gavarres, és a dir, si aneu a Girona, darrere les muntanyes de Girona, manant cap al mar, allà us trobaríeu el celler, prop de la Bisbal de l'Empordà. Varietat de raïm principal, la Cabernet Sauvignon, 50%. Bota, 12 mesos. Una bota que dona sequetat, fermesa, potència, però clar, com que és un 2010, aquí tot això s'ha afinat, s'ha suavitzat, és un vi que és profund, però alhora et deixa la boca descansada, notes de fruita negra, notes una mica de cuirs, una mica notes de torrats, però tot molt ben posat. Té fermesa, encara té joventut, és la gràcia aquest vi, és el que a mi m'agrada. Penso que és un vi que s'adaptarà a molts tipus de menjar d'aquestes dates, qualsevol tipus de carn, estofats i més enllà. És una cosa que és un tipus de vi que no tenim habitualment, vins amb aquesta anyada tan vella, anem a dir, i que m'ha fet il·lusió, ens ha fet il·lusió presentar-vos-el. Esperem que us agradi i salut, com sempre!